La pandèmia ha afectat moltíssim la demanda d'aliments al Banc dels Aliments. Ha augmentat en més d'un 40%. Allà on es podien donar 12 quilos per mes i persona, hi ha hagut moments en què s'ha hagut de passar a donar només 7 quilos per mes i persona. El Banc dels Aliments no dona directament menjar a les persones, sinó que treballa a través d'una xarxa molt important d'entitats socials. A nivell de tot Catalunya, més de 635 entitats. Aquestes entitats són les que tenen el contacte directe amb les persones que estan en situacions de vulnerabilitat. La situació abans de la Covid-19, abans de la pandèmia, és que aquestes persones que podien rebre aliments del Banc dels Aliments eren enviades a les entitats pels serveis socials dels ajuntaments. És a dir, que es necessitava fer unes gestions per poder accedir a aquesta alimentació del Banc dels Aliments proporcionada per les entitats. Quan arriba la pandèmia, tot això se'n va a l'aigua, perquè no es pot esperar que hi hagi tots aquests mecanismes que permetin aquest tipus de fluxes. I, per tant, durant la pandèmia s'atén a moltíssima gent que no està en aquests llistats dels serveis socials. És més, apareixen moltes entitats noves. Estem parlant de 636, són les entitats durant la pandèmia. Abans la xifra era lleugerament inferior, o sigui, venien a ser unes 565. Bé, van sorgir tota una sèrie d'iniciatives solidàries de la població que veient el que passava en el veïnat o en els grups, per exemple, professionals, la solidaritat ha sigut enorme. I això s'ha reflectit en què molta gent s'ha organitzat per poder atendre aquest increment de la demanda. Recordis que va haver-hi tota una acció solidària per part de cuiners i de xefs importants. Es van repartir molts menús diàriament, molts menús cuinats, perquè hi havia gent que no només havia perdut la feina i no podia arribar a l'alimentació, els mateixos sense sostre, que no poden cuinar, no tenen un lloc per viure, doncs els menús els arribaven cuinats. S'ha de tenir en compte que, a part de l'alimentació, que és un dret, l'alimentació és un dret de les persones, les famílies, amb els recursos dels que disposin a través de la feina dels membres de la família, han de pagar allotjament, sigui de lloguer o si tenen una hipoteca. Hi ha, diguem-ne, despeses molt diverses que no són només l'alimentació. I n'hi ha algunes que són prioritàries, com pot ser el tenir un sostre per viure. Per tant, la falta d'aliments reflecteix que hi ha una crisi important en aquell moment. Definir-ho com a pobresa, això ho veurem d'aquí un temps, però, òbviament, si s'han perdut els recursos que permeten fer front a totes aquestes despeses bàsiques, inclosa les despeses per l'alimentació, la quantitat de famílies en risc de pobresa augmentarà. Això ho veurem quan l'IDESCAT tregui les xifres per l'any 2020, veurem com ha afectat tant el risc de pobresa, després de les transferències socials, com el risc, diguem-ne, de privació material severa, que a Catalunya és relativament alt ja en aquests moments. Què preveiem pel 2021 per fer front a l'emergència social? Bé, com a Banc dels Aliments, continuar fent la nostra feina el millor possible. És a dir, continuar recuperant aliments del malbaratament, fent tots els esforços que calgui, continuar demanant la solidaritat de la ciutadania, de les empreses. Realment, ara, en aquests moments, la Generalitat també
s'hi ha posat en el sentit de que ara a finals del 2020, però sobretot també el 2021, aportarà diners per la compra d'aliments, però això no serà pal·liar l'emergència social global, sinó exclusivament per l'emergència alimentària. Nosaltres continuarem treballant al màxim que puguem per ajudar a que tothom pugui gaudir d'una alimentació mínimament equilibrada, saludable, nutricional, en espera de que la situació millori.